La veritat és que la monja no és una monja. És una idea que se'm va acudir per sortir del pas. No està casada amb el senyor Graner, el qual no té un fill traumatitzat que es digui Octavi. I per tots aquells, esclar, el senyor Graner no practica ni com a granger ni com una altra cosa. Ni maricón, vai. En segon lloc, i perquè consti en el sumari vull afegir que la criada transvestit no és criada, ni és transvestit. I per últim, vull confessar que tot el que he dit anteriorment no són més que un seguit de mentides amb un noble propòsit. El simple propòsit d'amagar la meva veritable culpa. El meu gran secret. Vaig bé, Octavi? La veritat és que estic casat amb aquesta senyora d'aquí i visc aquí, en aquest pis. Però al mateix temps estic casat amb una altra senyora i visc en un altre lloc. És el que volia sentir, Octavi? Aquest és el Joan que jo coneixia. Què? Això és mentida!